estàs sol i no saps com distreure't. Avorrit de fer sempre el mateix. Busca un conte de dracs i princeses en les pàgines d'un llibre vell. Tanca els ulls i imagina't la història. Viatjaràs a un país ben llunyà on la gent viu molt atemorida perquè una bèstia ferotge hi ha. La princesa gentil i bufona a la panxa del drac anirà. Valga'm Déu si no passa un prodigi, la bestiota se la cruspirà. Digueu-me què us passa, per ventura jo us puc ajudar. Sóc expert en rescat de princeses i a les bitlles també sé jugar. Doncs resulta que em vol fer captiva aquell monstre malvat que allà veus. Un bon àpat vull fer costa meva, empassar-se amb vol de cap a peus. No hi ha dubte que el drac és de vida, de bon any està l'animaló, i li agrada la carn ben rostida perquè du posat l'encenedor. No us penséssiu que sóc un gallina i que sempre fujo esperitat, però és que el tema de dracs jo no el toco, no és pas la meva especialitat. Si voleu un bon especialista, és tan bo que l'han canonitzat. És Sant Jordi, té la mà trencada en això de carregar-se dracs.